Hola, bona tarda a tothom. Bé, avui aquí estic tractant de cobrir la baixa del president Anton Costas, que divendres, juntament amb en Guillem, doncs em van trucar dient, van mirar quina la llista dels que assistien i em van trucar dient, escolta, hauries de fer de president del Cercle. És una cosa que ja vaig fer fa un temps, però ara estic una mica desentrenat, de tota manera tractaré de ser tan polite, tan cortès amb tots vosaltres com correspon a la presidència del Cercle. Bé, com deia, jo ja m'havia plantejat el venir, estar aquí al lloc que esteu tots vosaltres, per escoltar un tema que em sembla que és de bé interessant. Naturalment, no m'havia llegit el llibre, com sempre, pensava, ja el recolliré i me'l miraré. De fet, tot el cap de setmana he hagut d'estar fora i no m'he mirat el llibre, però com que la meva obligació aquí avui no és llegir-vos el llibre, sinó presentar i agrair-vos la vostra presència, no té massa importància que no m'hagi llegit el llibre. De tota manera, me l'han donat fa un parell d'hores i alguna cosa ja he tingut oportunitat de mirar. I com deia, pensava assistir perquè amb aquest tipus de qüestions, com la presentació d'un llibre, doncs en realitat pots venir perquè t'atrau l'autor o pots venir perquè t'atrau el tema del llibre, o les dues coses, que aquest és el cas. O sigui, és evident que l'autor m'atrau, i m'atrau perquè doncs hem tingut oportunitat de conèixer-nos en moltes sessions que hem tingut en el Consell Assessor, en el CAREC, on ha estat un element superactiu i on m'ha donat l'oportunitat de conèixer la profunditat del pensament i quines són el conjunt de les habilitats que ha anat desenvolupant i la seva tasca. Bé, el llibre, si el teniu, doncs presenta, per qui no el conegueu, que amb en Guillem López Casasnovas li he preguntat si estava bé aquest currículum. Home, com a experiència d'alguna cosa que he fet amb aquesta matèria, no sempre allò que s'imprimeix després correspon a la veritat, no? I jo, per tant, sense inventar-me res, us diré que, com molts sabeu, suposo, en Guillem és menorquí, va néixer el 55, és llicenciat en Econòmiques i Dret de la Universitat de Barcelona, es va doctorar en Economia Pública per la Universitat de York, no de Nova York, com alguns alguna vegada han dit, és de York, ha estat professor de la Universitat de Barcelona i Visiting Scholar a la Graduate School of Business de la Universitat de Stanford. Des del 92 és catedràtic d'Economia de la Universitat Pompeu Fabra, de la que ha estat vicerrector i degà de la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials. El 86 va crear el primer postgrau d'Economia de la Salut i Gestió Sanitària. Jo l'he conegut amb una certa profunditat, amb algunes reunions al voltant d'aquesta matèria, i puc assegurar que n'és realment un expert. I el 1996 va fundar el Centre de Recerca d'Economia de la Salut i Gestió Sanitària. Des del 2005 és conseller independent del Consell de Govern del Banc d'Espanya, membre de diferents consells assessors de la Generalitat, el CAREC en concret, també el de Sanitat, i forma part des del 2000 del Consell Assessor del Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat. Va presidir la International Health of Economics Association del 2007 al 2013 i la Comissió Catalana per a la Reforma de les Administracions Públiques. Ha exercit com a assessor sènior de la OMS sobre les desigualtats de la salut, per tant el llibre està fonamentat, i per encàrrec del Parlament Espanyol va participar en l'elaboració d'un informe sobre la llei de dependència. Bé, aquest és el currículum, que encara que molts de vosaltres probablement ja coneixíeu, aquest és un tema que em sembla especialment important de fer sempre en una presentació d'un autor. Per tant, l'autor és un dels principals motius que em portaven a venir aquí a escoltar la presentació d'aquest llibre, però no l'únic. El tema és evident que és un tema d'interès molt propi per presentar aquí en aquest fòrum, en l'àmbit del Cercle d'Economia, que és molt escadusser amb això de presentar llibres. Aquí no ha agradat mai presentar llibres perquè se'n podria estar presentant un parell diaris i, per tant, en aquest sentit no ho fem massa, però quan el tema o l'autor ho recomana, doncs evidentment hem fet excepcions i aquest és un dia on l'actual Junta del Cercle ha considerat que era una excepció remarcable i per tant es podia fer.
El tema del llibre, per altra banda, doncs és un dels, de, entenc jo, que és un dels desllorigadors o, un, o una de les claus del, del canvi en general que s'ha produït en l'economia i en la política. El tema de la desigualtat, el tema del benestar o la crisi del benestar i els efectes en, en quant a la desigualtat és, òbviament, una matèria que ha provocat una reacció social que pot esdevenir, finalment, en un gran canvi de tot el, si no del model econòmic, si més no, si ho pot ser dels moviments socials que comportin canvis significatius en les formes de procedir fins a aquest moment. Per tant, el llibre crec que és un llibre oportú, a més d'interessant, que això ho dono per descomptat, com he dit abans, pel coneixement de l'autor, i voldria llegir-vos per introduir la matèria amb la manera que jo ho entenc. Diu el llibre, en la seva contraportada, ha arribat el moment de deixar de costat el tot va malament per posar en valor allò que s'ha assolit i els evidents àmbits de millora. A això s'aplica Guillem López Casasnovas, òbviament deu dir l'editor, un dels màxims experts en despesa social d'aquest país. En aquest llibre, autèntic full de ruta cap a un benestar menys estatalitzat, millor gestionat, en el que la política intervingui només per lograr grans consensos i la tecnologia superi les inèrcies de la burocràcia, i sobretot en què responsabilitat individual porti el reconeixement adult de que res a la vida surt gratis. O sigui, això ja per mi, de, del que he vist aquí d'una manera ràpida, em sembla, i li he dit amb ell, em sembla que és una síntesi d'aquest caràcter assertiu que caracteritza l'autor i que evidentment està ben segur recollit en aquest llibre. A banda d'això, ja per acabar aquesta breu introducció de benvinguda a tots vosaltres, diré que per mi és un honor, òbviament, compartir aquesta taula, recuperar una mica el record i recompartir avui aquesta taula amb l'amic Andreu Mascolell, amb l'amic dit ja Guillem i també en aquí, a l'esquerra l'editor que amb la xerrada que hem tingut allà dalt queda clar que ha treballat molt per fer aquest llibre i està entusiasmat d'haver-ho aconseguit. No em queda més que dir-vos a tots que gràcies per la vostra assistència. Tindrà una intervenció ara el Ramon Perelló que farà una contextualització més ampla, més ampla i del que tenim avui entre mans, o podeu tenir a dalt entre mans. Després parlarà el Guillem i farà doncs, el que cregui que ha de fer respecte al seu llibre, intentar que l'adquiriu d'alguna manera, perquè una de les coses que un, per les que un escriu el llibre és per satisfer-se'l quan l'escriu, però una altra important és que els altres se'l llegeixin. I si ha de més li fan algun feedback en el sentit de dir escolta, m'ha agradat el teu llibre i tinc uns comentaris que m'agradaria fer-te, aleshores ja és com jugar al pòquer i a més guanyar. O sigui que interpreto que ell tractarà de que, ja que heu fet l'esforç de venir aquí, fins aquí, compliu amb les altres etapes de la pretensió de qualsevol autor. I després tancarà l'acte el conseller Mascolell, bé, un dia oportú per tenir una presentació, però com que ja ha fet també allò que en diuen un canutazo a dalt amb els periodistes, doncs sempre estava previst això, us ho puc ensenyar, estava previst que no es faria col·loqui i per tant, vull dir, doncs una vegada el conseller tanqui, si ell no diu el contrari, però jo penso que no, perquè el format del cercle sol ser d'aquest tipus, no hi haurà col·loqui i ens acomiadarem pacíficament, ens dissoldrem pacíficament. Vull dir, per tant, dit això, jo la meva tasca aquí pràcticament ha acabat, em quedo amb tots vosaltres fent allò que hagués fet normalment sentant-me aquí baix. No sé si hi haurà la meva plaça buida, però és el que hagués fet. I per tant, cedeixo la paraula amb el Ramon. Bona tarda. En primer lloc, moltes gràcies al Cercle. Sé de l'extraordinari que és les presentacions de llibres i, per tant, doblement agraït. Agraït també al president i amic l'Anton Costas, que contra el seu desig no ens ha pogut acompanyar.
I moltes gràcies a l'expresident Salvador Alemany, que tan de gust l'ha substituït aquí en nom propi, en nom de l'equip de Península i del grup Planeta. És un honor també, òbviament, compartir i tenir a la taula entre nosaltres el conseller d'Economia i Coneixement, l'honorable senyor Andreu Mascolell, no només pel rang que ostenta, jo crec que en aquest cas també i especialment per l'alta qualificació que tots sabem que acredita en aquest camp del coneixement, i això és doblement important per a nosaltres. Gràcies, conseller, per la presència i per la participació. També vull agrair, a la primera fila tenim un altre conseller, l'honorable senyor Boi Ruiz, conseller de Salut, i per tant hi ha una alta concentració de poder en aquesta sala de consellers i de les persones que sou aquí. Moltes gràcies a tots per l'assistència. De l'autor n'ha parlat i molt bé, crec, no perquè hagi llegit la solapa del llibre, sinó perquè crec que és molt correcte el que ha dit el Salvador Alemany, el senyor Alemany, i per tant poc més puc dir. Que té un currículum, diria, complicadíssim de resumir. Normalment els editors, quan fem la solapa, ens basem en el currículum acadèmic, el que hi ha a la xarxa. Resumir el currículum del professor López Casasnovas, us asseguro que ha estat una feina complicadíssima, àrdua. Què traiem d'aquí? En què no ens quedem? Perquè era per agafar-lo tot, pràcticament. Del llibre en parlarà ell mateix, i segur que molt millor que ho pugui fer jo, resumir-vos el llibre, i el conseller suposo que també s'hi voldrà referir, però permeteu-me com a editor que almenys sí que afegeixi algunes paraules. Perquè per nosaltres, com a editors, aconseguir fer aquest llibre amb el professor López Casasnovas no ha estat una tasca gens de fàcil. Us asseguro que ens ha costat, m'he hagut de fer, ho he de personalitzar perquè per no faltar la veritat, molt i molt pesat. És veritat o no, professor? Que sí, és cert. No per res, sinó per una cosa molt rara. És una persona com el professor López Casasnovas, capaç, com ha demostrat, d'escriure papers i documents i llibres i textos ad abundància d'altíssim nivell en la seva especialitat, això de baixar, de descendir, de passar el terreny de la divulgació, de fer el mateix que estava fent, però que ho entenguéssim els mortals més o menys normals i no necessàriament especialistes, era un repte que el posava, permets que m'ho digui, Guillem, neguitós i molt preocupat. Per tant, sí, ens hem hagut de fer molt, molt, molt pesats per a convèncer-lo. I per això em sento especialment satisfet. Permeteu l'autocomplaença, però és així. No ha estat dels autors fàcils, però justament amb això està el valor, perquè no només hem aconseguit que ho fes, sinó que ho fes també, jo crec, honestament, i vostès jutjaran millor que jo, amb excel·lència, com tot el que fa, i que és l'única manera que jo conec que el professor López Casasnovas sap treballar. Ha aconseguit, i cito paraules d'un veterà periodista, de Josep Maria Ureta, fer un text d'una matèria complexa com aquesta, diu Ureta, assequible per a lectors aliens al món acadèmic. Crec que és la millor definició. I alhora, com segueix escrivint el mateix Josep Maria, escrivia fa uns dies al seu comentari habitual al periòdico, un text que els gestors públics, diu, de tots els nivells de l'administració i no pocs professionals de l'opinió, ja tenen amb aquest text una obra de referència i lectura recomanada cada vegada que es discuteix sobre drets bàsics d'assistència, qui i com els paga i, sobretot, qui comprova que aquesta despesa és justa i justificada. Els editors preteníem justament això, us asseguro, fer una obra clara, intel·ligible, però de referència, amb tot el rigor que correspon a un autor com el professor López Casasnovas, i per tant de lectura imprescindible per a qualsevol ciutadà que es vulgui documentar d'una manera sòlida sobre l'estat actual dels drets i les conquestes socials del nostre estat de benestar, que, com diu l'autor en el pròleg, el percebem sovint com instal·lat en un estat de malestar. I el que també és per mi més important, i per emprar paraules de l'autor en el seu pròleg, perdó, epíleg, que no és pas un text prescindible, al contrari, els recomano que no se'l perdin, el lector hi trobarà en aquest llibre reflexions i propostes molt concretes que s'assemblen molt a això que abans ha citat el senyor Alemany,
el full de ruta cap a un benestar menys desigual, la qual cosa en aquests moments de conteses electorals a més, de hiperactivitat electoral, crec que és especialment d'agrair. Jo només els puc demanar que facin la prova d'intentar llegir el llibre i veuran que crec que és cert el que he dit, que val la pena, que no és un llibre, tot i ser assequible, de lectura fàcil, però sí agraïda, d'aquells que vol la relectura, però que és altament gratificant, crec jo, des del punt de vista intel·lectual i de coneixement. Moltes gràcies. Conseller, consellers, secretari general, secretaris generals, rector de la Pompeu, amics, una paraula primer per recordar a l'Anton que havia d'estar aquí i que no hi és i que m'agradaria que prest hi tornés a ser. Gràcies per tant també a Salvador, que en pocs dies ha tornat a agafar aquesta tasca que és de director d'orquestra, de totes aquestes orquestres que té, que en té moltes, i que he disfrutat com a saxofonista en el propi Carec, que ell també ens ha ajudat a orquestrar. Gràcies, conseller Andreu, perquè avui no és un bon dia per ningú, però has fet l'esforç de llegir el llibre i espero una crítica benevolent per part teua, que ja saps que sempre m'ha fet por la manera en què arrufes les celles. També unes paraules per l'editor, per l'editor, perquè realment és el culpable d'aquest llibre. A mi no m'agosta gaire escriure un article del meu camp i fins i tot d'opinió en els mitjans, però al cap i a la fi un article és una cosa que veus, l'analises, t'agrada o no t'agrada i sobre això fas una espècie de vòmit digestiu i ja està, aquí el paper acaba embolicant un bocata i punt final. Un llibre són paraules majors en el meu, no és flux, és estoc. Una confessió que us he de dir de veritat i a casa me la coneixen bé, des que el llibre ha estat editat no l'he obert, em fa pànic llegir el que he escrit perquè segur que hi trob alguna cosa que serà manifestament millorable. Per la mateixa raó que qui diu que tot és un desastre, la paraula assertiva que ha utilitzat molt bé el Salvador, jo sóc dels que dic totes les coses bones que s'han assolit i pel que està a cofoi dels assoliments faig la llista precisament d'aquestes coses millorables i m'aplic per tant també aquesta medicina i em porta a tenir pànic a obrir el llibre. He fet un esforç divulgatiu, no sé si me n'he sortit, sincerament. Alguns m'han dit que l'havien hagut de llegir dues vegades. El que sí que els hi puc prometre és que ho he fet a la millor de les intencions i aquesta intenció no és altra que volcar tot el que ha estat la meva agenda de treball durant molt de temps i tot aquest rumiar que he fet dels temes que afecten a la macroeconomia, pensada sempre amb el benestar de les persones. Vull dir, no veig sentit moltes de les coses que faig i si no les sé volcar, si no les sé traslladar, en com incideix això amb el benestar de la nostra gent. Amb aquesta perspectiva he tocat diferents temes. La sanitat és buc insígnia, vull dir, l'estat de benestar té un referent molt important, no només perquè cura i cuida, sinó perquè també és un element de desenvolupament econòmic i social. Per tant, la sanitat està al centre de la protecció social i val la pena que en fem una consideració molt acurada de tot el que hem assolit abans de fer un qüestionament de les coses que estan pendents i que són, com deia abans, millorables.
Tot això s'arrela amb el que han sigut els meus estudis dels sistemes sanitaris de diferents països. Comprovar la seva genètica, saber comparar comparables, saber entendre que darrere un sistema de salut hi ha una manera de viure. L'acudit per mi sempre és no m'abraço amb el model suec perquè Suècia fa molt de fred, no m'abraço amb el model danès perquè a les famílies daneses els fills hi van poc més d'una vegada a l'any a visitar els seus pares, perquè aquesta és una feina que queda del tot sota la protecció dels... Jo no vull aquest tipus de societat, per tant, hem d'entendre que un sistema nòrdic va amb una genètica diferent a la nostra. Vol dir que no en depèn de res del nòrdic, sí, en depèn, però també en depèn de molts altres països. Per tant, la genètica es dona aprenentatge d'un model com és holandès, sobretot per la banda del que és el finançament, la intel·ligència que tenen en conjugar aportacions de finançament contributiu solidari per totes aquelles prestacions que són cost efectives i com després articulen sistemes d'asseguraments complementaris gestionats per institucions que no tenen un ànim de lucre, almenys molt confès, perquè ànim de lucre n'hi ha sempre. El problema és com es visualitza i com d'alguna manera se li dona solc. També he après coses del model anglès, del britànic en general, del que fan a Escòcia i del que fan a Anglaterra pel que fa a la priorització. Per tant, agafo prestacions, maneres d'entendre la clínica dels països nòrdics, de finançament per la banda dels Països Baixos i priorització i agencialització de les decisions fora de la política en minúscules dels britànics. I això està en els capítols que sobretot tradueixen aquestes idees en les assignacions de recursos concretes que esdevenen de la fixació de determinades prioritats. Això és important perquè l'economia de la salut té com a referent el cost d'efectivitat, però el cost d'efectivitat busca maximitzar els objectius a partir d'unes assignacions de recursos que venen donades. Els economistes, almenys els del meu gremi, no qüestionam la dotació de recursos. Això és una decisió que ve del Parlament i en la mesura que està feta en seu democràtica l'hem d'acceptar com a donada. La meva opinió de si es gasta poc o molt en sanitat, i ja no diguem en educació, que darrere l'educació hi ha el meu sou, és un poc intranscendent, més enllà del que jo pugui opinar el dia concret de les votacions, i que espero que cap de vostès, llegint el llibre, us sigui capaç d'intuir-ho, perquè voldrà dir que no ha contaminat el meu prejudici el que és l'exposició concreta de les meues idees. Hi ha un capítol dedicat a la descentralització territorial, perquè en els anàlisis normals que es fan de la protecció social acaba sent l'enemic a batre, un element que suposadament a través de donar oportunitats de fer les coses diferents trencaria la cohesió social. Per mi la descentralització territorial és una força d'innovació, és una finestra per fer les coses de manera diferent i per tant permet un benchmarking que és molt important a la gestió pública. És molt important perquè, com deia ja el Fuentes Quintana, de la despesa pública no basta conèixer-li el nom, se li ha de conèixer la paternitat, els cognoms. Per tant, no em parlin vostès de gastar més, sinó em precisen mínimament en què pensen gastar, com, quins són els procediments que faran que aquesta despesa sigui eficaç i per a qui, quina és la finalitat d'aquesta despesa. I òbviament, com a responsables de gestió d'un pressupost, com ho pensa finançar. El benestar residual és la diferència entre els impactes de benestar que venen per la banda de l'actuació de la protecció pública i també del benestar individual que resta després de complir amb les obligacions fiscals. Una és una responsabilitat comunitària, solidària, etc., però també la individual importa. La suma de les dues coses té a veure, per tant, amb la despesa i amb la imposició. Les dues coses, fer-ne una sola
és, d'alguna manera, insultar a la intel·ligència. Faig un poc el que ha sigut el registre de finançament, organització i gestió de la sanitat. En totes les matisacions que requereix un estat descentralitzat, no hi ha 17 models territorials de salut, sinó que hi ha tres, afortunadament, tres o quatre maneres d'entendre la gestió de la sanitat. I aquestes maneres diferents tenen totes quelcom d'aprenentatge a fer. I això és el que tradueix aquest lligam entre com el finances en el sistema sanitari, com l'organises i com finalment el gestiones. Volem un estat de benestar, amb mayúscules, que contràriament al que se'n diu, no l'hem d'aspirar a consolidar, en el sentit d'enquilosar, sinó que l'hem d'intentar flexibilitzar. A mi em preocupa més que la sostenibilitat financera, al cap i a la fi, que ets sostenible. És un concepte polític, és ideològic. Sostenible serà el que diguin els nostres representants polítics, interpretant els desitjos de la gent. I alguns pensaran que encara hi ha espai per pressió fiscal elevada, altres diran que no, altres sabran torejar els lobbies empresarials d'una banda o de l'altra, i d'això en sortirà, com deia abans, la restricció pressupostària. Per tant, la sostenibilitat és un concepte polític, no li dona massa importància, i més quan li posen l'adjectiu de financera, sostenibilitat financera, té molt a veure amb el que dona de si l'economia, del que és el cicle econòmic, i esperant, per tant, que una recuperació econòmica pugui fer més sostenible aquest sistema. A mi em preocupa més aviat la solvència. Utilizo un poquet la paraula solvència, potser un poc en síndrome d'Estocolm, després de tant d'anys estar en el banc. Solvència vol dir la capacitat que té el sistema de solventar qüestions noves, donar resposta, donar solucions. La solvència del nostre sistema està molt lastrada per aquest enquilosament que fa que un sistema sigui bàsicament dominat per uns polítics que a vegades són ingenus, a vegades són malèvols perquè busquen el guany electoral i a vegades són poc informats. I també, per suposat, per un nivell de corporativisme molt elevat que detectes en tots els sistemes de protecció social, en tots els professionals que estan a l'entorn del sector públic. I això crea una espècie de bucle en què el ciutadà perd els seus referents, perd la idea de que res no és gratuït, i òbviament amb el que ja forma part dels logos més convencionals, de que no es poden tenir prestacions de primera amb un compliment fiscal de segona. Per tant, la solvència és el problema. La solvència ve amenaçada, i això ja no és un problema conjuntural, per corrents estructurals que són de fons, tenint la demografia. La demografia, afortunadament, es deixa unes poblacions més envellides, afortunadament, amb més esperança de vida i millor si lliures de discapacitat. I, per tant, això requereix que els dispositius assistencials s'ajustin. El conseller Boi sap perfectament la dificultat que té de transformar llits d'aguts en semiaguts, les dificultats de coordinació del món sanitari amb el món sociosanitari, però amb una població envellida de multimorbilitat i en cronicitat, aquests ajustos s'han de fer. Les resistències a aquests canvis són molt grans, per tant, tenim un sistema molt anquilosat i molt corporativitzat, amb poca capacitat de donar resposta. Tenim també temes que són de repte tecnològic, com afrontam la frontera aquesta que s'ha ampliat de curar i cuidar, i aquí ja entro en tot el que és la protecció per la dependència, un altre dels buques insígnies del que podia haver sigut i no ha estat, degut precisament en aquesta idea instal·lada a la que estem, de que els polítics poden actuar sense prioritzar i sense tenir una previsió correcta del que són els resultats del cicle econòmic en el finançament dels serveis. Per tant, el que destaquem aquí, en el cas de la cobertura de la dependència, el cas més dramàtic de tots els viscuts, perquè en la sanitat, mal que bé, el retall que ha imposat la consolidació fiscal, igual que amb l'educació o amb les universitats, l'hem encaixat entre tots, hem sigut bastant resilients els professionals. Això ja ha acabat de cremar més encara alguns, que ja estaven prou cremats
en el desenvolupament de la seva funció professional. Sabem que això és un dispar d'un sol tret, que un sistema no pot funcionar en consolidacions fiscals que afecten directament a les retribucions dels professionals i una no cobertura d'interins, a una no reposició d'actius, que en el fons diríem tranquil·lament uns economistes que han fet que els professionals augmentin la productivitat en el sector públic sense cap increment retributiu, en aquest cas encara amb decrements a l'espera de que ens pugin la paga extra que està pendent, conseller, que tenim a l'espera. Llavors, això ens és important. La crisi ha estat devastadora en el camp aquest de la dependència, perquè se va generar una borbolla molt gran, amb poc criteri, on sentit com ho haurem dit tots que el millor era prioritzar el que era la dependència greu i ja en parlarien de la lleu, de la moderada, i nosaltres, els polítics que ens han representat, es van creure que ho podíem fer tot per a tothom, en tot grau i nivell i en data fixa. Projectant per això el que era la fase àlgida del cicle econòmic, com si poguéssim créixer a 4 punts de PIB real in eternum. Però en aquests temes de política pública, millor arribar-hi plorats. Quan ja és plorar, penses en la part assertiva. I veig en positiu, i aquí és l'enfocament bàsic del llibre, primer, que la crisi ens ha fet un poquet adults, ens ha donat a entendre que la despesa està lligada amb el finançament i que res no és gratis. I en segon lloc, ens permet que la mitja botella que ens queda encara per omplir, la puguem omplir amb més seny de que no ho hem fet fins ara. Fins a aquest moment, la resposta sempre a un repte era d'afegir, era acumulatiu, mai de substituir. Finançar. La discussió que se presenta és si finançant coses noves, mai si desfinançam. No es tracta d'aplicar priorització per estalviar, sinó donada l'aportació de recursos que la societat posa en mans dels seus gestors, volcar-los allà on els objectius de benestar siguin màxims, reassignar els recursos que tenim de manera que desfinancem coses que tenen una efectivitat molt baixa i focalitzem aquelles coses que tenen un cost d'efectivitat superior. El llibre el que fa és mostrar com això es pot fer aprenent de sistema comparat i intentant traduir, que aquesta és la part rumiada, la de digestió, la del vòmit i de tornar a rumiar-ho, amb idees que puguin ser traslladables a la realitat nostra. Una paraula final que té a veure amb el leitmotiv un poquet del llibre. El benestar el podem entendre de moltes maneres. Aquests dies, aquests últims anys, Piketty, Stiglitz, tothom diu la seva, però és un benestar molt analitzat en termes de renta, de desigualtat de renta, rics pobres, jo en dic intergeneracional, dintre la cohort de gent gran, de joves, les distribucions. Renta no és patrimoni, per tant, imaginem que arribem a patrimoni, patrimoni tampoc és del tot benestar. No nego la importància de tractar aquests temes, de desigualtats de renta, perquè els economistes normalment analitzem el que podem mesurar i d'alguna manera modificar a través de l'acció de la política econòmica. Però aquí hi ha un corrent de molt més gran abast, que és que fins ara hi ha hagut una espècie d'acord àcid en què la política pública es podia centrar majorment en les persones grans, les que havien fet la guerra, les que havien patit la carestia, l'autarquia, etc., i compensar per tota una vida que havia estat molt més dura que la que, afortunadament, els que van néixer als anys 50 ja hem tingut. I que, per tant, la política pública podria deixar de banda, en part, el que són els problemes dels joves, que els mercats de treball
podrien premiar millor la seva capacitat productiva més gran, el seu millor coneixement, el seu capital humà. Per tant, diríem que el mercat de treball compensava en els joves allò que la política pública donava a la gent gran. Aquest equilibri, que ja és intergeneracional, està trencat. La política social va pinyó fix amb un grup de població i negligeix l'altre. L'altre sempre pot esperar, una política activa d'ocupació pot esperar, una política de formació de capital humà es pot traslladar en el temps, i si això té a més l'impacte de la consolidació fiscal, veiem que si no fem res, al contrari, el desbalanç entre el tractament que donem a les generacions actuals versus el que seran les generacions futures és molt desigual. I aquí vull donar un toc d'atenció. En el llibre fa referència en el que són tots els càlculs de Kotlikoff, de les transferències intergeneracionals de renta. Penseu, si més no, ara feia la broma abans de començar, que aquest llibre per mi és un naixement que coincideix amb el naixement del meu primer net, la primera neta. I si penses un poc, dius, la meva neta, vés a saber quines oportunitats de treball tindrà amb una economia que acaba d'estar més, en dic ara, uberitzada. Tot és Uber, tot és petit, poc concret, sense que hi hagi un responsable clar, de manera que els targets de la política pública són molt mòbils, són molt difícils de capturar. De cap vegada serà més difícil, primer, identificar qui és pobre, i segon, amb aquests sistemes, seran cada vegada més difícils generar recursos per l'estat de benestar. Bé, sigui quina sigui l'oportunitat que tingui la meva neta per generar recursos, haurà de pagar uns impostos, haurà de pagar unes cotitzacions per mantenir-me jo si arribo, i a més sufragar tot el que són els costos financers d'una deute pública que no deixa de créixer i que abans, per tant, de respirar i ells poder decidir en què dedicaran els recursos minvats que li restin, si a la seva educació, a la seva sanitat o als seus, o a la dependència, hauran de fer front a tot aquest peatge que li deixem. Per tant, hi ha un toc d'atenció molt important amb el que són els conflictes generacionals, el desbalanç intergeneracional. De cadascuna de les coses, no hi entraré més, el PowerPoint que tenia preparat té 24 slides i en faré una. Només faré aquesta, per tant ja vaig acabant. De cada una d'aquestes propostes hi ha darrere darrere de cada una d'aquestes diagnosis hi ha una proposta. Del tema intergeneracional hi ha un desenvolupament de la regla de Maastricht, que en deim l'hisenda pública, dels temes d'agencialització, hi ha el que suposa el NICE a Anglaterra, el National Institute for Clinical Excellence, que és l'institut que analitza el cost d'efectivitat i fa la priorització en el món sanitari, algunes coses innovadores també que s'estan fent a Holanda, que és traduir el que són les polítiques públiques en clau de traslladar quines són els pesos redistributius que hi poses, o sigui, no me comptin els polítics quines són els seus objectius redistributius, me diguin en què gasten i com ingressen i jo els hi calculo. Val. De totes aquestes coses, per tant, hi ha una proposta que espero que s'hi llegeixen i els hi serveix per alimentar el pensament. Em donaré per satisfet del que ha sigut un part molt més complicat que el que va tenir la meva filla amb la neta. Moltes gràcies. Senyor president, i passo el record, sisplau, al senyor Costes, senyors consellers, secretaris generals, amics, en fi. Jo habitualment tinc com a norma, quan haig de presentar un llibre, que tant ho faig, que la preparació es divideix en dues parts. Una part és llegir el llibre i l'altra part preparar els alguns comentaris.
I aquesta vegada, i confio que em comprenguin, m'ha faltat temps. I he pogut llegir el llibre, però l'altre molt a correcuita. Confio que aquesta no sigui una transició cap a un nou règim, on un primer escriu els comentaris i després, si queda temps, llegeix el llibre. Procuraré mantenir-me en el mateix règim, però els hi demano comprensió per... ens ha fet una presentació, no, el llibre no es presta a un resum fàcil, per això es necessitarien les 24 transparències a les quals acaba de renunciar i presentar-les, no les presentaré jo, és ple d'observacions que cada una d'elles mereixeria en la seva pròpia discussió, no és un llibre de fórmules fàcils. Deixa'm dir de passada que avui he comprovat que en Guillem és un autèntic acadèmic. Encara no s'han enterat que aquest any cobrarà dos pagues dobles. En fi, però que ho sàpiga, eh? Jo crec que la seva família ja ho sabia. Parlaré 5 o 6 minuts i de 4 o 5 observacions motivades per la lectura. Una és la salut és un tema central del llibre, més que l'ensenyament, per exemple, perquè suposo que perquè en Guillem ha treballat molt el tema de la salut, i en canvi amb l'ensenyament només ha sigut el que se'n diu un practitioner, ho ha practicat, però no ho ha teoritzat. Per tant, la sanitat hi juga un paper. Ens diu que la despesa sanitària que tenim no està fora de la norma europea, però com en qualsevol cas la tendència és expansiva per al fenomen de l'envelliment, inclús quantifica un 2% del PIB de perspectiva d'increment de la despesa sanitària. I jo vull fer constar que aquesta tendència expansiva la notem els que estem en aquesta feina, i crec que hi ha dues raons per aquesta pressió que notem. Una és aquesta, és la tendència és expansiva, es gastarà més en salut, i si tot ha de passar per al pressupost públic, doncs això tensiona el pressupost públic. Però em sembla que també hi ha una raó més de tècnica pressupostària. Com que realment no sabem quan gastarem, a diferència d'ensenyament, que on tot està molt, molt ordenadet, com que realment no sabem quan gastarem en un any determinat amb salut, perquè poden haver-hi coses inesperades, pot haver-hi una passa de grip, o pot inventar-se, o pot descobrir, o pot haver-hi un descobriment amb noves medicines molt, molt eficaces contra l'hepatitis C, per exemple. I això vol dir que no pots preveure exactament la despesa de l'any. Per tant, la tècnica pressupostària, perquè el pressupost, un pressupost on es posi pressupost despesa per tal i posar-hi una variable aleatòria, que seria el correcte, doncs això no ho pots posar, ho has de posar una xifra. Llavors es posa una xifra que tendeix a estar una mica a la banda baixa, suposo també per raons d'incentius, a la banda baixa de la variable aleatòria. Resultat, tothom pateix per arribar a complir aquelles xifres, i al final hi ha un desbordament. Aquest desbordament el sentim cada any, i a més hi ha la tendència estructural a aquest augment. Però crec que serà un dels temes més importants en el futur. També parlant de sanitat, descriu molt diferents països, i un es pregunta, quan discuteixes el NAES o l'equivalent a Alemanya, etc., per què no hi ha més de tot això a nivell europeu? Perquè, per exemple, a coses com, no ho sé, però coses com la cartera de serveis que ha de cobrir la salut, segurament no seria tan difícil fer-la, que tindre el NAES a nivell europeu i fer-ho a nivell europeu, perquè encara que
que els suecs són més rics que nosaltres, la diferència s'anirà tot amb sous, no? És a dir, que són més rics i segurament la cobertura sanitària no té per què ser tan diferent, simplement passarà que els nostres metges cobren menys que els metges suecs, però es veu que no hi és aquesta tendència a la creació d'un marc europeu, estaria bé. En fi, segon, sobre dependència. També dependència l'ocupa molt, és molt crític amb la llei, especialment, molt crític en diversos aspectes, però especialment amb el tema de finançament. De fet, et sembla que és l'única llei que proposes que s'ha de canviar, que fas una demanda explícita de que s'ha de canviar la llei de la dependència. I efectivament aquí, i això és molt interessant, però ja ho acaba de mencionar, posa molt èmfasis en que hi ha gent gran i gent gran, i en que no hem de mirar només aquest extrem de la vida, sinó que també cal mirar els principis de la vida, i avui en dia puc afegir que molta de la investigació que es fa està posant molt èmfasis en l'enorme productivitat dels factors educatius en els primers anys de la vida. O sigui que això està molt ben vist. Un altre tema que també planteja és com pot entrar el patrimoni, l'impost de mencions o l'impost de successions, com pot entrar en els temes de finançament de la dependència. Es mencionen les hipoteques inverses, etc. Però em sembla que està pensant en un marc més general. Més de la meva collita i de la pràctica amb la qual estem, és una dificultat de l'estat del benestar, és que és la dependència de la macroeconomia. L'hem de finançar a través dels impostos, i per tant els xocs macroeconòmics afecten a coses que semblaria que a primera vista no tinguessin que afectar. Ho dic d'una altra manera, els ingressos són més cíclics, els recaptes d'impostos són més cíclics que les necessitats de despesa. Però així és, no hi pots fer-hi molt, excepte que sí que es pot fer l'observació que altra vegada que estaria bé que poguéssim mirar a nivell europeu. Si miréssim a nivell europeu, doncs sí, els xocs europeus doncs no els podríem encaixar amb facilitat, però els xocs diguem-ne idiosincràtics, els xocs asimètrics, sí que els podríem encaixar. O sigui, hi ha una lògica, per tant, i això no existeix en absolut, i no hi ha una lògica, per tant, cap a la mutualització a nivell europeu, que seria beneficiosa. Ja ho sé que generaria lo del risc moral, etc., però en fi, les assegurances existeixen a pesar d'aquí el risc moral, i per tant alguna cosa es podria fer, en tot cas més del que es fa ara, i és que cada sistema sanitari és totalment estanc respecte a una altra observació que segueix de la lectura del que fa, ja més circumstancial amb nosaltres, és que la sostenibilitat de l'estat del benestar, dic sostenibilitat, vull dir sostenibilitat financera, no la resoldrem si no resolem el tema de l'atur. Per què? Per diverses raons. Una perquè tindrem més cotitzants, o en tot cas menys despesa per l'atur, que es podrà dedicar a altres coses. També per raons més indirectes, com hi haurà menys resistència política a augmentar l'edat de jubilació. Ara, si planteges un allargament de l'edat de jubilació, de seguida trobes un argument, però si tenim tants joves sense feina, bé, si hi hagués pressió, si hi hagués escassetat de treball, segurament hi hauria més propensió a acceptar l'allargament de l'edat de jubilació. Però vaja, per l'allargament de l'edat de jubilació segurament també hem de pretendre coses més ambicioses, com que el treball sigui més interessant,
creo que en el mundo de la academia nos trobem molt que no nos volem jubilar, porque es que es muy interesante lo que hacemos. Pero llavors, però això no es como tothom pensa, ni molt menys. Pero en fi, si aconseguíssim que muchas feines fossin como las académicas, pues habría menos resistencia. También podemos pensar en trabajo a tiempo parcial, en pensión parcial, etc. Yo veig un perill en el momento actual, que es, ni podríamos decir, el reversionismo. Es decir, la tendencia a pensar que ahora se acaba la crisis y, por tanto, todo lo que se ha hecho durante la crisis cal tornar enrere. Y bastante, y eso no se ha de justificar, que no es lo que se ha de hacer. Es evidentemente que hemos de ambicionar estar mejor, y hemos de ambicionar ser más ricos, y hemos de ambicionar crecer. Y si hacemos todo eso, entonces podremos tornar en términos generales a estándares que vàrem tenir. Pero alguna cosa estaría bien que haguéssim après y que no féssim y que no anéssim mecànicament a pensar que todas las adaptaciones que hemos hecho en aquest temps son una excepción, son unas emergencias, y que el que cal es tornar exactamente a las formas que teníem fa 6 o 7 anys. Pero aquest perill és molt real, eh? Molt. Una otra cosa que en Guillem es molt partidari es del workfare, em sembla, porque ho menciona repetidament, y en fi, no tinc res a dir excepte fer constar que és un suggeriment interessant i que m'agradaria que algun dia ens en parlés més, perquè és evident que sobretot en un país amb un alt nivell d'atur que hi ha alguna ineficiència en tenir que hi hagi molta gent que no treballi, i per tant anava a dir qualsevol cosa que els posi a treballar seria bo, no qualsevol cosa, no, però s'ha de ser imaginatiu, i això ja hi ha experiències. Quelcom que traspua del llibre, i amb això acabo, és que el pagament existeix. Estem habituats a dir no, aquí cobriment universal, però el copagament existeix. Hi ha una mena, podríem dir que hi ha una mena de llei de conservació. Si tu reconeixes un dret universal a la gratuïtat d'un servei, automàticament hi ha altres precandidats que queden fora, simplement perquè els recursos són els que són, i per tant no es pot cobrir tot a preu 0000. Per tant, bueno, que se sàpiga això, insisteix ell, que se sàpiga que hi ha poc copagament. L'únic que passa és que hi ha alguns tipus de servei que tenen copagament zero, i hi ha un altre tipus de serveis que tenen copagament 100%. I bé, doncs sabem-ho. I també, com ha dit, un altre tema, ja n'ha parlat ell amb la flexibilitat, que no s'ha de confondre la responsabilitat i el finançament públic amb l'execució pública, i crec que aquesta observació és particularment pertinent per nosaltres. Bé, com podeu veure, un llibre estimulant, podria continuar fins a 50 o 60, o sigui que espero que ens continuï regalant amb anàlisis, amb els temps que segueixen. Moltes gràcies i felicitacions. Doncs molt bé, doncs s'ha acabat. Sí, molt agraïts a tots els que han fet ús de la paraula, i a tots vosaltres per la vostra presència. Fins aviat. Just me over.